La situació meteorològica tendirà a millorar amb el pas dels dies. Segons el Servei Meteorològic de Catalunya, a mitjà termini el temps serà tranquil, tot i que per dimecres hi pot haver un canvi transitori. Tot plegat després d'una setmana que ha estat intensa, amb bona part del protagonisme per l'onada de fred i l'entrada de masses d'aire polar i siberià que han fet baixar en picat les temperatures. Per rematar-ho tot plegat, els últims dies s'han completat amb una llevantada. Llevantada que va afectar el Ripollès, sobretot dissabte, amb neus a les cotes més altes, sobretot a les valls de Ribes i de Camprodon. És el cas, per exemple, de Molló, amb gruixos superiors als 10 centímetres o 7 cases. Malgrat que la neu hagi fet acte de presència, s'ha pogut circular amb relativa normalitat per la xarxa viària del Ripollès, tot i que amb molta prudència en vies com la C-38 o la Collada de Toses. A les estacions de muntanya de la comarca ha seguit nevant, cosa que amplia els gruixos de neu que ja s'havien acumulat en els últims dies. Per exemple, a Vall de Núria hi ha fins a 70 centímetres de neu pols, amb les 11 pistes disponibles obertes al públic. A Set Cases, una família de Pineda de Mar, amb dues filles, estava gaudint de la neu com a alternativa a Vallter 2000. La falta d'experiència en conducció sobre neu els ha fet decidir a no prendre riscos. L'estació estava oberta, tot i que era imprescindible l'ús de cadenes. I ens hem quedat aquí, no ens volem arriesgar. Com és el primer cop i tampoc hem agafat mai el cotxe amb neu, no m'arrisco. No. Sou posar cadenes o no per això? No, les tinc en el cotxe però no sé posar-les, és a dir, tampoc... és que no hem vingut mai a la neu. Molt bé, però és molt maco això, eh? Els bombers de la Generalitat de Catalunya no han fet cap sortida relacionada amb el mal temps durant el cap de setmana. Per tant, la llevantada aquesta vegada ha afectat més les comarques del litoral català.